A la meitat no us conec, la meitat de bé del que m'agradaria, i menys de la meitat m'agradeu la meitat del que us mereixeu. Al món hi ha molts anells màgics, Bilbo Saquet, i cap s'ha de fer servir a la lleugera. Només ha estat una broma. Suposo que tens raó, com sempre. Tindràs un ull per vigilar en Frodo, oi? Tots dos. Bé. Sempre que em va aquí. Li deixo tot el que tinc al món. I aquest anell que tens també el penses deixar aquí? Sí. És en un sobre, darrere teu, a l'escalfapanxes. Oh. No. Calla, és... El tinc a la butxaca. És curiós, oi? Sí. Al capdavall, per què no? Per què no puc quedar-me'l? Crec que l'hauries de deixar aquí, Bilbo. Tan difícil és. Oh, no. I sí. Ja que en parlem, no me'n vull separar, és meu. El vaig trobar, va venir a mi. Però no cal que t'enfadis. No m'enfado, és culpa teva. És meu. Meu i prou. El meu tresor. Tresor? Ja l'havien anomenat així abans, però no pas tu. I què t'importa tu el que faci amb les meves coses? Em sembla que ja l'has tingut massa temps. Te'l vols quedar tu? Bilbo Saquet! No vull que em prenguis per un xarlatà de males arts. No he pretès mai robar-te. Et vull ajudar i prou.